Un objecte sospitós va fer saltar les alarmes ahir a l'estació de tren de Ripoll. Una maleta a l'andana va provocar que s'hagués de desallotjar l'estació ripollesa i que els Mossos acordonessin la zona. També es va aturar la circulació de trens per la línia R3 i un dels combois va haver de retrocedir fins a Sant Quirze de Besora per ordre de la policia catalana. Finalment, la suposada maleta que havia activat tot aquest dispositiu va resultar pertànyer a un passatger que se l'havia deixat a l'andana. Un familiar d'aquesta persona va ser qui finalment va recollir l'objecte sense que fos necessària l'actuació de cap equip d'artificiers. La circulació de trens es va reestablir. L'alcalde de Ripoll, Jordi Monell, va explicar com s'havia viscut la situació. L'escoltem. El treballador de DIF de l'estació de Ripoll, doncs el que ha vist és una maleta abandonada i no ha pogut fer referència a cap passatger o cap dels viatgers que havia agafat o havia arribat amb el tren, i per tant una mica ha activat els protocols que tenen internament la companyia. S'ha confinat, s'ha fet una actuació preventiva i al cap d'alguna estona ha arribat un amic d'uns viatgers que es veu que han telefonat que s'havien oblidat justament una maleta en el seu viatge cap a l'aeroport, perquè agafaven un vol, es veu que han perdut el tren i amb els nervis de perdre el tren i que li reemborsessin el bitllet i tot plegat, resulta que quan han marxat per atrapar el tren a Vic o més avall a la Garriga, resulta que s'han oblidat la maleta. Quan s'han donat compte han telefonat, aquest amic seu s'ha personat aquí amb les forces policials, s'han identificat, han fet les comprovacions oportunes. Encara, ja sé que estaves aquí d'estona. Sí, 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 sí.